Bé, comencem un vídeo sobre la filosofia de Plató de cara a les proves de selectivitat. Així que, això és més o menys un repàs per preparar-nos a aquestes proves. Bé, per entendre Plató no podem començar directament amb les seves idees, perquè les seves idees estan vinculades a tot un grapat d'antecedents filosòfics, històrics, culturals que no podem deixar de banda. Les influències que Plató rep i que serveixen per conformar la seva filosofia a més progressivament al llarg del temps en què Plató dedica a donar-li forma, i això és un període de temps molt llarg. Doncs bé, han d'atendre una mica tots aquests antecedents que comencen a tenir força a partir de la seva formació com a pensador. Bé, és a dir, a partir de la seva formació com a persona adulta. No podem oblidar que la vida de Plató es desenvolupa durant l'edat en què ha entrat en crisi tot la confiança que hi havia en les filosofies anteriors, és a dir, en tot el que era la filosofia natural que avui diem presocràtica, i que els grecs de l'època de Plató consideraven que era l'explicació coherent de què és la realitat i de quina manera s'expliquen els canvis que hi ha en la natura. La filosofia natural era la metafísica de l'època de Plató i volia explicar la realitat natural. Bé, al començament del curs ja havíem parlat de tot el que havia suposat el desenvolupament de la filosofia presocràtica des dels primers pensadors de l'escola de Milet, Tales, Anaximandre, Anaxímenes, el desenvolupament posterior en el que seria Heràclit i la filosofia eleàtica, que afronten el problema del canvi. El problema del canvi estava plantejat des d'una lògica diguem-ne que podia anomenar-se dicotòmica, binària, primitiva, una lògica en el que només s'entenia l'ésser com a una possibilitat que negava l'altra, el no ésser, i que la realitat només podia ser. Estem parlant de les idees que van desenvolupar els de l'escola de Lea, Parmènides i Zenó de Lea, i que d'alguna manera van condicionar el pensament posterior a partir d'ells. Evidentment, tenim una alternativa que és la d'Heràclit, que d'alguna manera conjuga la possibilitat del ser i el no ser en una dialèctica en la que la realitat no s'entén com a ser, sinó precisament com a tensió dialèctica entre l'ésser i el no ser. Bé, evidentment Plató era conscient d'aquesta possibilitat, perquè a més en el moment en què ell va créixer, aquesta possibilitat estaven en l'ambient educatiu del moment a través de Sòcrates. Sòcrates d'alguna manera fa servir la dialèctica heracliteana, tot i que no és exactament seguidor d'Heràclit. Però quan Sòcrates planteja la recerca del significat dels conceptes com una confrontació entre el que són i el que no són, està d'alguna manera seguint aquesta lògica. El que passa és que en Sòcrates el problema de l'ésser no és un problema exactament ontològic, és un problema, diguem-ne, ètic i polític. Però ja arribarem aquí. La qüestió és que en aquests antecedents pesa molt la figura de Parmènides.
Per exemple, anem a veure, un dels primers mestres de Plató va ser Cràtil. Cràtil era una mena de sofista, de tarannà, seguidor d'Heràclit, no? Bé, es considera que era un mestre poc brillant, però li va transmetre la idea que en la realitat natural, en la realitat sensorial, en el món de l'experiència, tal i com va mostrar Heràclit, no existeix la permanència, només hi ha el canvi. Bé, aquesta idea no és cap disbarat, no? El món és canvi, el món és constant canvi, i més enllà de la idea extrema d'Heràclit de que no només hi ha canvi en el món, sinó que el món en si és un flux continu del ser al no ser i que en aquest flux podem trobar una certa, uh, una certa permanència, i que això només ho podem captar des del punt de vista intel·lectual, perquè des del punt de vista sensorial només veiem el canvi. Doncs ve d'aquesta idea, formulada brillantment per Heràclit, però que en mans de Cràtil potser no va ser tan brillant la seva formulació. Doncs a Plató li va quedar aquesta idea de que el món natural és el món del canvi, constant, i que doncs no ens deixa captar l'ésser. En el món natural no podem veure la permanència, perquè ell es resistia a acceptar aquesta idea d'Heràclit, de que es podia copsar intel·lectualment la permanència. Potser Cràtil no li va saber transmetre aquesta idea, però el resultat és que en la natura no ens podem refiar de l'experiència sensorial, perquè el que ens transmet és la idea de que tot es mou i de que no hi ha res en què ens puguem agafar perquè sigui l'ésser. L'ésser és la permanència. Clar, com trobem aleshores en Plató una doctrina de la permanència? Doncs aquí és on hauríem de buscar en Parmènides. De tota manera, Plató arribarà més tard a Parmènides. El que primer trobarà és una qüestió que deriva del fet de les idees que estan en circulació en el moment en què Plató s'està formant intel·lectualment. I és un cert escepticisme de cara al coneixement que pugui proporcionar la filosofia natural. Perquè, clar, en aquest ambient de formació intel·lectual en què estan dominant els sofistes, als quals arribarem una mica més tard, però bé, imaginem que Plató està en aquesta edat en què s'està formant, no? I està rebent les primeres idees filosòfiques sobre la realitat. I què es troba? Doncs que sobre de què està feta la natura i com canvia, tenim la teoria de l'aigua de Tales, tenim la teoria de l'aire d'Anaxímenes, tenim la teoria de la Peyron d'Anaximandre, tenim, a més, totes les teories pluralistes derivades de Parmènides, però que en el context de la zona on viu Plató, de la filosofia de Jònia, doncs bé, tenim totes les teories pluralistes d'Anaxàgores, la teoria del nus d'Anaxàgores, que serveix com a raó unificadora del caòtic món de les homeomeries, o de les llavors, que serveix per explicar el canvi sense que hi hagi canvi. En el cas d'Empèdocles tenim el mateix, els 4 elements que han de ser, diguem-ne, unificats o harmonitzats per les relacions entre l'amor, l'atracció i la discòrdia o la repulsió, que són conceptes metafòricament poètics, però que deriven o remeten a elements físics, l'atracció, repulsió.
I més endavant doncs, trobem les propostes dels atomistes de Leucip i de Demòcrit, que estan presentant el món com un conglomerat d'àtoms que representen el ser invariable a petita escala, microscòpic, que com a resultat de les seves combinacions esdevenen cossos que estan sotmesos als canvis naturals, però els àtoms en si no canvien. Bé, tota aquesta sèrie d'explicacions de què és la realitat i com canvia, la idea que proporcionen a qui s'enfronta amb ells amb un tarannà crític és que cap d'aquestes teories té la veritat. Aquestes teories només són un discurs coherent, racional, explicatiu, que ha superat el discurs mitològic, però que, clar, per si mateix no té força per desbancar les altres teories. Cada teoria té un sentit i la podem acceptar o no. Llavors, aquest ambient en què es troba Plató condueix a un cert escepticisme del qual ja s'havien fet ressò els sofistes. Els sofistes havien descobert que totes aquestes teories, al cap i a la fi, només són intents d'explicació sotmesos al llenguatge i que dintre, com a discurs, tenen una coherència interna o poden tenir algun problema de coherència interna que podem descobrir, però de cap manera ens condueixen a la veritat. Bé, aquest missatge dels sofistes, en els quals estava implicat també Sòcrates, que havia estat, al cap i a la fi, confós amb els sofistes perquè d'alguna manera recollia també una mica les seves idees, aquestes idees també van ser transmeses a Plató perquè Sòcrates va ser el seu principal mestre i el que va influir sobre les seves idees d'una manera més fonamental. Llavors, en primer lloc hem de tenir present aleshores aquest ambient d'escepticisme de cara a la filosofia natural, de cara a la possibilitat de conèixer el món, del qual Plató es fa ressò, i que constitueix un dels seus problemes, o l'eix de dos dels seus problemes, que és de què està fet el món i com es coneix, que és un problema presocràtic, però que en mans de Plató es transforma en alguna cosa més calat, no? És possible trobar l'ésser en el món? Podem explicar el canvi? Podem fer compatible el canvi amb l'ésser? Podem conèixer el món? Aquests són dos grans problemes en la filosofia de Plató.